Una de les últimes actuacions que molts alcoyans i visitants han pogut comprovar en els seus passejos és la millora de la Via Verda, el tram de l'esplanació per al ferrocarril entre Batoi i el final del terme d'Alcoi cap a Ibi. Amb un import de 113.000 euros, l'empresa adjudicatària realitzarà millores en talussos, túnels i retolació. Una de les actuacions que estem portant a terme en aquests dies, en aquestes setmanes, és tota la millora del traçat de la Via Verda de la nostra ciutat. Era una petició que es va fer en els pressupostos participatius i el que consisteix és en adequar tots els talussos que n'hi ha en tot el recorregut de la Via Verda, que quan teníem episodis de pluges feien molt de fang, i en aquesta nova solució d'un mallat en tots els talussos creiem que anirà molt millor. També anem a fer la senyalització d'aquesta Via Verda que tenim actualment i que estava deteriorada. La Via Verda, no cal recordar-ho, permet fer exercici i esport en un entorn saludable bordejant el parc natural de la Font Roja. Caminem cap a unes ciutats que busquen ser més saludables i més sostenibles, i totes les decisions que es prenen en matèria de mobilitat apunten cap ahir. I apuntem cap ahir perquè el que volem són una societat, un poble com és el nostre Alcoi, molt més saludable, on la gent pugui caminar, on la gent pugui viure d'una millor manera i que evitem el consum de combustibles fòssils. La veritat és que el que m'agradaria és que s'entenguera per part de tots els ciutadans i ciutadanes de la nostra ciutat que les decisions que es prenen venen també en unes polítiques marcades per Europa, però per altres administracions, que el que pretenen és millorar la vida en les nostres ciutats.